En la mateixa línia d'Independents Esquerra, ser candidatura de Progrés va variar el no rotund de l'any passat i va girar cap a l'abstenció. El socialista Abraham Requena va dir que no estava d'acord amb el projecte d'ordenances. Requena va explicar que els tributs han de ser equitatius i proporcionals i haurien d'introduir el biaix de la renda. Per això va demanar que les ordenances fiscals incorporin els trams d'IRPF. Ser candidatura de Progrés va aprofitar el debat per tornar a criticar el govern per no haver fet els deures, segons va manifestar la formació, i haver estat 6 exercicis fins l'any passat sense augmentar els tributs. Està pujant els impostos ara tant de cop i no paulatinament, perquè venim d'uns episodis on el govern va congelar les taxes. Quan hi ha crisi no s'han de congelar les taxes, perquè si congelem els ingressos que recapta l'administració, després no es poden fer polítiques de retorn, no es poden fer subvencions. Per tant, aquelles decisions que van prendre en aquell govern, en aquells governs del Poble Unit, són ara la conseqüència de veure's obligats a haver de pujar de pressa i corrents els impostos. Ser candidatura de Progrés també es va queixar que les ajudes de l'IBI social arribin a menys de l'1% de la població.